La nota més destacada del mes de desembre d'aquest any ha estat l'aprovació dels pressupostos municipals per a l'any 2010. El consistori en destaca l'esforç inversor i l'esforç d'austeritat amb la contenció de les despeses corrents per prioritzar les polítiques socials i l'impuls econòmic. En total, l'Ajuntament comptarà per a l'any vinent amb un pressupost de 68.970.000 euros i 16 milions en inversions. En el mes de desembre, l'alcalde de Viladecans, Carles Ruiz, junt amb l'alcalde de Gavà, Joaquim Balsera, i el gerent de Medi Ambient de l'àrea metropolitana, Carles Conill, van visitar les obres d'ampliació de la depuradora de Gavà-Viladecans, una planta que està sent remodelada per adequar-la als criteris ambientals actuals perquè l'aigua resultant pugui tenir diversos usos. Les previsions apunten que les obres estiguin finalitzades l'estiu vinent. També en l'àmbit del medi ambient, Viladecans, igual que 27 municipis de tot Catalunya, han realitzat durant el mes de desembre un simulacre d'avís de risc químic. Aquesta sirena, ubicada al costat de la Torre Roja, va posar-se a prova durant 10 minuts per comprovar el seu bon funcionament i saber fins on es pot escoltar el senyal acústic. Aquest simulacre formava part de la campanya informativa sobre el Pla SECCAT, o el Pla d'Emergència de Risc Químic a Catalunya. Durant el mes de desembre, Viladecans ha estrenat unes noves instal·lacions per a l'atenció precoç d'infants amb dificultats de desenvolupament. Es tracta del CDIAP Delta, un centre que atén els nens de 0 a 6 anys que tenen algun trastorn de desenvolupament o estan en risc de patir-lo. Delta és una cooperativa que fa 10 anys que presta aquest servei a la nostra ciutat des de les instal·lacions de Can Palmer. El mes de desembre ha estat un mes d'estrenes pels artistes viladecanencs. Javier Ruiz, un jove cineasta de la nostra ciutat, va estrenar el seu primer llargmetratge, Spanish Movie. Els cinemes Lauren de Viladecans va acollir un passi especial d'aquest film que parodia les pel·lícules mestres del cinema espanyol. Leslie Nielsen o Sílvia Abril formen part del repertori de luxe de Spanish Movie. El cantant viladecanenc José Galisteo també ha engegat al mes de desembre la promoció del seu darrer treball. Es tracta de Luces y Sombras, un disc de pop electrònic amb 12 temes en castellà i un en anglès. Precisament amb aquest tema, Beautiful Life, José vol presentar-se com a candidat a Eurovisión. Fins al mes de gener, però, no es coneixerà si un viladecanenc opta a representar Espanya al festival. Grans artistes i muntatges han trepitjat Atrium Viladecans durant el mes de desembre. Josep Maria Pou va inaugurar a l'Auditori la gira de su seguro servidor Orson Welles. La copla de Diana Navarro va aconseguir penjar el cartell d'Exaurides les localitats. Els viladecanencs no van faltar a un dels concerts de la gira de l'últim disc d'aquesta malaguenya, Camino Verde. Un altre dels muntatges que va sorprendre d'aquesta temporada va ser la que va portar el Ballet de Moscou amb l'espectacle El Trencanous.